Parlem un poc ara del sistema auditiu. L'audició també detecta un estímul físic, en aquest cas és el so, i el so en realitat també és un estímul mecànic que fa una pressió sobre els nostres tímpans. La informació que ve de l'òrgan sensorial de l'oïda, que és la còclea, entra a través del nervi auditiu al nucli de l'hemiscle lateral. D'ahir hi ha un relleu de la informació al nucli genicular medial del tàlem. Ja hem dit que en aquests sistemes sempre hi ha un relleu en el tàlem. I d'ahir les neurones talàmiques envien els seus axons cap a l'escorça auditiva neocòrtex, que està localitzada en el nostre lòbul temporal. Repassem un poc la còclea, ja la conegueu de l'assignatura de fisiologia. La còclea és aquest òrgan que tenim a dins del nostre crani, que està composada per una espècie de caragol, i a dins del caragol el que tenim són unes cèl·lules ciliades que estan immerses en l'òrgan de Corti, que té una membrana tectorial en la qual estan els cilis de les cèl·lules ciliades o arèoles piloses, que s'anomena en anglès, i que també descansen sobre una membrana basilar. I aquesta membrana basilar és sensible a freqüències baixes de so i a més està sintonitzada en freqüència, perquè les diferents cèl·lules ciliades tenen sensibilitats diferents a diferents freqüències. Què són les freqüències? Un recordatori: en les ones mecàniques, les ones en general, les podem definir per la seva freqüència, que és la inversa del temps que tarda una ona en fer un cicle complet, i també les podem definir per la seva pressió, que és la quantitat de so que tenim. La freqüència es mesura en hertzos, com sabeu, i la pressió es mesura en decibels, i per tant ens està informant sobre com de fort o de fluix és aquesta ona. Si voleu saber un poc més, hi ha un vídeo en este link que vos deixo sobre el funcionament de la còclea. Anem a mirar un poc més a prop les cèl·lules ciliades o piloses en anglès. Aquestes cèl·lules tenen uns estereocilis de diferents llargàries, estan col·locats sempre en una posició determinada i són sensibles a la pressió del tímpan. El que ocorre és que aquests cilis estan units entre ells, com veieu, amb aquesta espècie de molls que hi ha, que estan formats per caderina 23 i protocaderina 15, entre altres coses, i aquesta espècie de molls el que fa és unir els diferents cilis i permet que uns canals iònics de potassi que estan localitzats en les puntes dels cilis, segons cap a on es tomben aquests cilis, segons la pressió del so que arriba, es puguen obrir i per tant deixen passar corrents de potassi que despolaritzaran aquestes cèl·lules. Aquestes cèl·lules no són neurones, tampoc són regenerables, sí, són sensibles a diferents freqüències, i el que fan quan es despolaritzen, tot i que no són neurones, és alliberar vesicles de neurotransmissor als nervis aferents, que ara veurem què són. Aquestes cèl·lules són sensibles a freqüències entre 20 Hz i 20 kHz, amb el màxim de sensibilitat el tenim entre 1 i 4 kHz, i justament aquesta freqüència és la que està en el rang de la veu humana, que està entre 0,25 i 3 kHz. És a dir, nosaltres tenim unes cèl·lules ciliades que estan molt especialitzades en sentir la veu humana. Aquestes cèl·lules ciliades, com havíem dit, tenen els cilis en una membrana tectorial i descansen sobre una membrana basilar, i com hem vist, quan la pressió tomba els cilis cap a un costat determinat, el que es provoca és que s'obriguen els canals de potassi. Com que aquests cilis estan immersos en una endolimfa que té una alta concentració de potassi, el potassi entra directament a aquestes cèl·lules, provocant la seva despolarització i l'alliberament de neurotransmissor. A on alliberen neurotransmissor? Alliberen neurotransmissor a unes neurones que s'anomenen del gangli espiral, que són de dos tipus. Les neurones del tipus 1
són neurones grans amb un axó mielinitzat que innerven una cèl·lula única i duen la informació sonora més fina. La cèl·lula que innerven es troba localitzada en la part interior de la membrana basilar. Per altra banda, tenim neurones de tipus 2 que tenen un axó no mielinitzat, per tant, la seva velocitat de conducció, com podeu imaginar-vos, és més baixa que la de les neurones de tipus 1. Esta cèl·lula no innerva una única cèl·lula receptora, de fet innerva moltes i inclús fins a 500. I ho fa amb cèl·lules receptores que estan localitzades en la part més externa de la membrana. Esta informació, més que ser la informació sonora concreta, el que és un amplificador del so. Els axons d'aquestes neurones del gangli espiral el que van a formar és el nervi auditiu, que és el nervi 8. Aquestes són les aferències a la còclea, però també hi ha altres aferències com les que venen d'un complex que s'anomena el complex de l'oliva superior, que també veurem on està localitzat. El complex de l'oliva superior té dues parts, una part lateral i una part medial. En la part lateral hi ha localitzades unes neurones que fan sinapsi, com veieu, sobre els axons del gangli espiral, de manera que en la part ipsilateral, així que el que estan fent és modular aquesta informació sonora. I per altra banda, les neurones de la part medial del complex de l'oliva el que fan és fer sinapsi sobre les cèl·lules externes, que són més abundants i que, com hem dit, funcionen com a amplificadors. Utilitza acetilcolina com a neurotransmissor, provoca la hiperpolarització d'aquestes cèl·lules i, per tant, el que fa és previndre la saturació. Si aquestes cèl·lules funcionen com a amplificadors, si nosaltres les inhibim, doncs estem intentant previndre la saturació quan hi ha un so que és massa fort. Les respostes de les fibres que composen el nervi auditiu, que com heu vist estan innervant a diferents receptors, es troben sintonitzades en una freqüència característica, és a dir, responen amb més sensibilitat a unes freqüències sonores que no a altres, i això ens permet tindre diferents sensibilitats al llarg de la nostra còclea a diferents freqüències. En esta gràfica teniu representat la pressió d'un so, que com hem dit es mesura en decibels, front a la freqüència. I teniu representades les respostes de fibres que s'anomenen de high spontaneous rate, és a dir, que estan disparant potencials d'acció de manera espontània, normalment fan amb alta freqüència, i d'una altra fibra que és de baixa resposta espontània. Sabeu que les neurones normalment no estan en repòs absolut, sinó que de volta en quan tenen respostes espontànies. El que podem veure és que si mirem en la fibra d'alta dispar espontani, veiem que hi ha dispars front a sons amb moltes freqüències diferents, però en sons, per exemple, de 0,5 necessites que tinga una pressió molt elevada, és a dir, que siga un so molt fort per a que provoque aquesta descàrrega. Però arribem a un punt que el tenim així, que és la freqüència característica, en el qual la neurona respon amb una pressió molt, molt baixa. Inclús hi ha algunes que poden respondre amb una pressió de pràcticament 0. Si ho mirem representat d'una altra manera, seria en aquest punt d'ací, tenim un so d'uns 50 decibels en la freqüència característica i fora de la freqüència característica, una freqüència massa alta a les que aquestes fibres ja no responen. Com veieu en aquesta representació, quan donem el so a la freqüència característica, el que tenim és que la fibra respon amb molts potencials d'acció. Per altra banda, quan acaba aquest to, continua responent amb aquest firing espontani que hem dit que tenen, però ja no amb aquesta resposta tan sostinguda.
si donem un to que està fora de les freqüències a les que aquestes fibres responen, el firing, el dispar de les fibres és igual mentre està el to que quan estem en silenci. Bé, la informació d'estos receptors que estan en la còclea a través del nervi auditiu arriba, entra al bulb raquidi i fa sinapsi en unes neurones que duen la informació a través del mesencèfal al complex de l'oliva. Ara ja veieu on està l'oliva de la que havíem parlat, i com veieu la informació creua al costat contralateral a este nivell mesencefàlic i ascendeix a través d'un tracte que se diu l'hemiscle lateral cap al col·licle inferior que està en el mesencèfal, com heu estudiat en la pràctica 1. El col·licle inferior té neurones que envien els seus axons cap al complex geniculat medial del tàlem, i les neurones talàmiques envien aquesta informació al còrtex auditori primari, que està localitzat en el lòbul temporal. En les diferents estacions de relleu d'esta via auditiva es fan diferents processats de la informació sonora. En l'oliva superior el que tenim és una localització del so, que ens permet saber d'on ve un so per les diferències interaurals en temps i en intensitat. És a dir, si un so ve de la nostra esquerra, la nostra orella esquerra l'estarà detectant abans i amb més intensitat que l'altra. I amb aquesta computació l'estem fent a nivell de l'oliva. I com heu vist també, en el complex de l'oliva hi havia neurones que podien modular a la nostra còclea. El nucli de l'hemiscle lateral pareix que està implicat en saber quan tenim l'inici i la durada del so. El col·licle inferior pareix que té un mapa representatiu de l'espai auditiu i ens permet, entre altres coses, també orientar-nos cap a sons de manera més immediata. I en el tàlem tenim el relleu de la informació que tenim en aquest tipus de sistemes que detecten estímuls físics, com hem dit. I d'ahir tenim en el còrtex auditiu primari una representació de les diferents freqüències que la nostra còclea està detectant. És a dir, és una situació similar a la que veiem amb l'homuncle, però en lloc de tindre una representació del nostre cos, el que tenim és una representació de la còclea, i com que en la còclea les cèl·lules receptores, que són més sensibles a les diferents freqüències, estan localitzades al llarg de la membrana amb una determinada topografia, i aquesta topografia la podem veure, com veieu en aquest esquema, també a nivell del còrtex primari. El còrtex auditiu primari el que té és una estructura columnar, de manera que les neurones de tota aquesta columna responen a una freqüència característica similar. I això és una situació que també és similar i també es donarà, com veurem, en el còrtex visual. Del còrtex auditori primari hi ha projeccions, com podeu imaginar, cap a àrees més associatives que ens permeten fer uns processats més complexos que no només saber quina és la freqüència del so. Una de les computacions que hem de fer, sobretot en els humans, és processar de la parla. I això es fa en una àrea que s'anomena àrea de Wernicke fonamentalment, que està localitzada en el lòbul temporal. Amb l'àrea de Wernicke som capaços de processar la parla. Però clar, la parla és un fenomen complex, el llenguatge. No és el mateix sentir les paraules, que això ho fem en el lòbul temporal, en l'àrea de Wernicke, que veure les paraules, perquè les paraules, quan les estem llegint, és de veres que s'activa l'àrea de Wernicke, però també la nostra escorça visual, que veurem en l'últim vídeo. I tampoc és el mateix que parlar, perquè per a parlar necessitem el nostre còrtex motor. Això és el que s'anomena àrea de Broca, que és la part del nostre còrtex motor que està especialitzada en produir la parla. Amb això acabem el tema de l'audició i l'últim que ens queda per veure és el de la vista.